Estem tots parlant de la posada en escena de Sánchez i Ayuso i és justament això el que es volia aconseguir, que es parlarà de la comunicació, però no de la política, de la gestió que hi ha al darrere. La imatge de les 24 banderes ens recorda una cumbre bilateral entre els Estats Units i Corea del Nord. I per cert, s'ha filtrat que va ser idea del gabinet de Pedro Sánchez. La sobreactuació és palpable i tal com explica l'experta en protocol Diana Rubio, quan una posada en escena té més rellevància que el missatge verbal, alguna cosa s'ha fet malament. De la roda de premsa d'ahir, més enllà del centralisme de Díaz Ayuso amb Madrid és Espanya, Espanya és Madrid i tot passa per Madrid. Madrid es de todos, Madrid es España dentro de España. ¿Madrid qué es si no es España? No es de nadie porque es de todos. Todo el mundo utiliza Madrid, todo el mundo viene a un espectáculo en Madrid, todo el mundo pasa por aquí. Por tanto, pretender tratar a Madrid como al resto de las comunidades es, a mi juicio, muy injusto, que es algo que siempre pasa. Hem de destacar la forta aposta nacionalista espanyola, no sols per les banderes únicament, sinó també pel discurs centralista, el discurs que trenca amb allò de la Espanya plurinacional que fa servir el PSOE quan li convé, i un discurs amb una crida a la unitat de la nació. Per altra banda, Pedro Sánchez queda com el salvador de la pàtria. Al contrari que Díaz Ayuso, que el que acaba transmetent és que no sap com gestionar la situació, que li queda gran, no? Pedro Sánchez, l'storytelling que fa servir Pedro Sánchez a hores d'ara és com el del superheroi que ve a rescatar els més necessitats. I abans d'acabar, que no se'ns oblide, un detall que no se'ns pot escapar és que Díaz Ayuso vesteix de roig i blanc, els colors corporatius de la bandera de la Comunitat de Madrid.